Bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me a un lloc que, la veritat, fa molta patxoca. Fa molta patxoca. Aquelles persones que ens segueixin a través del nostre servei de streaming a la carta podran veure que estic en unes butaques ben còmode, i és que justament aquí és on es viurà aquest Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca, que tot just comença aquest dia 13. 13 d'octubre, tot just aquest divendres, i la persona, doncs, la millor persona que podia comptar per poder parlar del festival, per poder parlar una mica de les seves interioritats, és el mateix director del festival, Josep Baró. Moltes gràcies per acompanyar-nos un cop més a Carrer Major. Gràcies a vosaltres per el vostre interès pel festival. Gràcies. Escolta, ho hem comentat. 1.140 curtmetratges es van presentar per optar a estar com a mínim dins del Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca. D'aquests n'han sigut seleccionat 45. Com es fa una selecció d'aquestes mesures? Doncs s'ha de fer molta cura, o sigui, molt conscient de lo que estàs buscant. I jo sempre dic el mateix, que al final, quan acabem de fer la selecció, resulta que mires la carpeta i tens 200, 200 i pico, i clar, no pots passar tants curtmetratges, i llavors has de tornar a veure i reveure diverses vegades, buscant petits detalls per acabar triant les sessions que tindrem aquí. Que quantes hores, bueno, més ben dit, dies són fer això? Pues pràcticament tot l'any, o sigui que s'han de mirar curtmetratges pràcticament cada dia. Mare meva, no acabes amb mal de cap. No, a veure, quan començo a estar fotudet, doncs paro, perquè si no ja no és objectiu. En tot cas, haurem sigut molt objectius, perquè realment els 45 que han arribat en aquest, anem a dir, la final, no?, de la Champions, dels curtmetratges a Vilaseca, sens dubte un gran nivell, a més, en alguns casos fins i tot que compten amb actors de cert renom. Imagino que també a la vegada és, entre cometes, un marrón tinguer tants curtmetratges i tinguer que escollir, però clar, també és un bon marrón perquè significa que hi ha nivell. Sí, clar, evidentment, nosaltres busquem sempre la qualitat artística i tècnica, evidentment. I sí, aquest marrón que tu dius, més que res és aquest compromís que has adquirit amb el teu públic de portar cada any el millor que trobis, no? No anem malament, perquè la selecció que tenim enguany, sembla que n'hi ha 18 o 19 que entre l'any passat i aquest any estan en la cursa dels Goya, no? Sembla que van haver 9 l'any passat, i la resta els tenim aquí, no sé si són 14 o alguna cosa així, no me'n recordo, és una quantitat gran, que estan en la cursa cap a els Goya, o sigui que ja veurem com queda tot això. I aleshores, si de cop i volta arriben allí i guanyen un Goya, podràs dir: "Lo dije, era bueno". Bueno, podrem dir bien, no? Allò és, nosaltres l'hem vist abans que passés allò, i llavors que el públic l'hagi pogut gaudir i inclús votar, doncs te dona aquest prestigi, no?, dins del món dels festivals, i l'important és que el nostre públic vingui cada vegada més content i tingui a la seva agenda el festival amb dia i hora per venir. I escolta, que clar, vam parlar del Festival Internacional de Curtmetratges just la temporada passada, un altre cop estem aquí. En tot cas, seria per conèixer també si hi ha algun canvi, alguna novetat, no sé si en el format o en els participants, alguna cosa que hagis notat. No, bàsicament les temàtiques se van repetint, perquè són històries molt properes, molt de gent, molt de dia a dia, i és el que busquem, un tipus de cinema o d'històries que la gent li remogui per dins, se les emportin a casa, pensin, vinguin el dia següent, es demanin: "Escolta'm, això, que aquest senyor què volia dir, o aquesta senyora què volia dir amb la seva obra?" Que la gent estigui inquieta, no? I això vol dir que l'ha remogut per dins, i li ha agradat, no? I això és el que busquem, que el públic interactuï molt, s'ho faci seu i empatitzi amb totes les pel·lícules. I aquesta és la part més difícil, perquè, bueno, has de fer una tria que la fas tu, però que has de pensar en la gent que la veurà, no? Llavors és molt difícil encertar. Bueno, a vegades l'encertem i a vegades no. No, però jo espero que en general sí, i com diem, el nivell que ha arribat ja en aquests 45 últims deu ser molt alt. Però també ho parlaves, el fet de poder arribar amb una història molt propera i a la vegada amb molt poc temps, perquè estem parlant de curtmetratges. Què és el que té el curtmetratge, a diferència d'un llargmetratge, que el pot fer especial, únic o diferent?
a part que és més curt. Doncs això que has dit, que és curt i en molt poc temps t'explica una història sencera. Nosaltres procurem que les nostres seleccions siguin històries amb un començament i un final. Hi ha curtmetratges que acaben i surten els crèdits i dius, vale, no? Què m'han explicat? Nosaltres busquem que no, que quan acabi la història estigui tancada, que la gent, això que t'he dit abans, no? S'ho cregui i ho pateixi, o sigui, estiguin patint per dins o gaudint, depèn. Hi ha altres que te pots riure durant 18 minuts. Però busquem això, que la gent entri dins de la història, que estiguin dins de lo que seria l'escena, no? Per poder-la gaudir més a fons. Per poder-la gaudir ben a fons, com ara comentaves, però en tot cas ja com a darrera pregunta, i la pregunta que mai m'ha sabut respondre ni directors, ni regidors, ni absolutament ningú, algun preferit? No és que no t'ho sàpiga respondre, és que no t'ho vull respondre. Ho sabia. És això. però Josep Baró el té? Jo és que... O com a mínim, jo que sé, un top 5. Tinc un top 45, que d'aquí podríem treure un top 5, sí. Però no m'agrada mullar-me perquè hi ha un premi del públic. Llavors, depèn de lo que jo digui ara, el que pugui veure aquesta entrevista, segurament queda una miqueta amb una predisposició a votar la que jo he dit. Llavors, com que no ha de ser així, jo prefereixo no dir res, jo aconsello que puguin venir a veure si poden els 45 millor i si no, el màxim que puguin. Jo tinc el meu favorit, però no ho diré. Potser ja més endavant, quan hagi passat ja el festival, coneixerem quin és aquest top 5. En tot cas, 45 curtmetratges que es podran gaudir durant aquests dies en el Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca. I Josep Baró, director del festival, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat un cop més a Carles Major. Gràcies a vosaltres, com t'he dit abans, per fer-nos de veu del festival i bueno, us esperem i estem en contacte. Gràcies. Doncs escolta, companys, Festival Internacional Curtmetratges de Vilaseca, no us ho podeu perdre, perquè, vamos, ve de lo mejorcito just al costat de casa.